tothom. Estem avui davant d'una peça més de la causa general contra l'independentisme, en aquest cas amb la voluntat de liquidar el president de la Generalitat i de dividir-nos. Per això defensarem el president de la Generalitat com ho hem fet sempre. I per això també hem de seguir defensant les institucions catalanes i en especial avui també el Parlament, amb la voluntat de garantir aquests dos principis. Hem estat treballant contra rellotge les últimes hores per arribar a un acord amb totes les forces independentistes, un acord que passi per no hipotecar les futures decisions i que ens permeti, com a país, seguir avançant. La nostra proposta va en la lògica del que creiem que hem de fer per arribar a guanyar la independència, enfortir-nos a tots els nivells. I en aquest sentit entenem que la proposta passa per blindar el càrrec de president de la Generalitat, per no prendre cap decisió irreversible respecte a la seva acta de diputat i per garantir la validesa de les votacions i de la sobirania del Parlament. Algunes votacions tan importants com el pressupost de la Generalitat del 2020 després de 3 anys sense pressupostos. Vist aquest matí l'escrit del secretari general del Parlament de Catalunya, que retira la condició de diputat al president Torra i havent analitzat la situació i reunit amb la resta de grups independentistes, creiem que hem de blindar el càrrec de president de la Generalitat Quim Torra i lluitar per revertir la seva situació actual com a diputat, però a la vegada garantint la validesa de les votacions i la sobirania del nostre Parlament. La GEC i el Tribunal Suprem estan tornant a atacar una altra vegada el dret dels catalans, usurpant els nostres vots, usurpant el vot del president Torra. Es pretén tombar el president de manera il·legal i dividir una altra vegada les forces independentistes. No caiguem en la trampa de l'Estat. I en aquest escenari, avui som davant d'una decisió que és absolutament crucial. Acabar amb la legislatura amb una nova desobediència simbòlica o plantar cara a l'Estat blindant el nostre Parlament. O col·lapse de les institucions o lluita pels drets del president Torra i protegir el Parlament. Hem dedicat el cap de setmana a parlar amb tothom, a buscar i a intentar trobar un acord, a evitar allò que realment vol l'Estat i el seu aparell judicial, dividir-nos. Des d'Esquerra tenim un full de ruta. L'hem explicat molt durant les últimes setmanes. És una proposta per guanyar la independència de Catalunya. I aquesta proposta passa avui per acumular forces, per treballar en l'àmbit internacional, per protegir les nostres institucions, perquè aquestes institucions són l'eina minsa que tenim avui per ajudar la nostra gent. Enfortir-nos per tornar-hi, enfortir-nos per guanyar. Avui no ens podem abocar a un escenari de paràlisi institucional, en què totes les votacions quedin sense validesa. Quin futur té aquesta legislatura si no es poden aprovar pressupostos o decrets llei com el de l'habitatge? Hem de protegir les institucions. Cal garantir que podem continuar governant per millorar les condicions de vida de la societat catalana. No podem posar en risc la sobirania del Parlament, l'autogovern i la legislatura per simbolismes sense cap tipus d'efecte real, que ens poden fer sentir bé durant uns minuts, però que no resolen en cap cas el problema que tenim avui al davant. Si avui s'aposta un cop més per la desobediència estèril, que durarà, com hem vist altres vegades, 1 o 2 plens, donarem tot el poder a l'Estat. Li farem el joc, deixarem el Parlament sense capacitat per aprovar les ajudes necessàries, per exemple, per combatre el desastre del Glòria o per aprovar uns pressupostos 3 anys després, perquè totes les votacions seran sempre impugnades. És el moment d'actuar amb intel·ligència davant una nova injustícia impune de l'Estat. Tots estem d'acord que el president Torra ha de ser diputat i que estem davant d'una nova arbitrarietat. Però aquesta no és la qüestió, sinó que la qüestió és si per donar resposta a aquesta situació injusta entreguem també el Parlament. La GEC i el Suprem volen inhabilitar el president Torra, però alguns sembla que volen inhabilitar el Parlament també en la seva resposta. Hem de blindar la presidència del molt honorable president Quim Torra i protegir la possibilitat de recuperar la seva acta de diputat, però alhora no toca posar
en risc el Parlament ni les nostres institucions. Hem de poder aprovar les ajudes pel territori després del desastre del Glòria. Hem de poder aprovar els pressupostos del 2020. És una necessitat de país i no fer-ho és gairebé una traïció als serveis públics del país, a les seves classes populars i als ciutadans de tots els racons de Catalunya. Hem de saber estar a l'alçada en aquesta hora greu. Volem que el president Quim Torra lideri el govern que aprovarà, per fi, 3 anys després, després de 3 anys de pròrrogues, uns pressupostos pel país. I no ens podem bloquejar nosaltres mateixos aquesta possibilitat. I podem fer-ho. I per això la nostra proposta és clara. Garantir la presidència del molt honorable president Torra, lluitar per revertir la injusta decisió de la JEC i, mentrestant, assegurar l'efectivitat de les votacions per tal que aquest país compti amb uns pressupostos ambiciosos i imprescindibles pels seus serveis públics i per la seva gent, deixant el vot del president Torra actualment en suspens, actualment segrestat pel Suprem, en suspens. No podem alimentar relats màgics. La ciutadania d'aquest país no s'ho mereix. Si volem la independència, és precisament per deslliurar-nos d'un estat caduc que ataca els nostres drets i les nostres llibertats fonamentals. Però avui encara no som independents. I no podem obviar que ens enfrontem a un estat molt poderós. Per assolir la república ens cal actuar sempre amb intel·ligència, pensant en clau de país, amb estratègia i amb voluntat de victòria, no en clau purament partidista per generar un relat que algú pensa que li pot beneficiar electoralment. La disjuntiva davant d'aquesta situació és molt clara, o pressupostos o paràlisis de les institucions, o demostrem que som aquí per millorar les condicions de vida de la nostra gent, o ens emboliquem amb un simbolisme de curta volada. Nosaltres ho tenim clar i hem decidit. Defensa de les institucions, defensa de Quim Torra com a president i defensa de la validesa de les votacions al Parlament de Catalunya.